A la pàgina política avui els expliquem que el Partit Comunista dels Comitès Catalans es presentarà a les eleccions municipals d'Amposta amb el seu secretari general, Albert Santín, com a candidat a l'alcaldia. Han pres la decisió de concórrer als comicis perquè creuen que hi ha una part de la ciutadania de classe treballadora que no se sent representada per cap partit al consistori. L'habitatge i el treball són dos punts claus del seu programa electoral. Creuen que des de l'Ajuntament s'han de crear llocs de feina de qualitat i també oferir habitatges a les persones més necessitades. A més, posen èmfasi en la transparència i el bon govern i proposen baixar els sous als regidors i regidores a un màxim de 1.000 euros mensuals. Ens vam decidir presentar perquè no hi havia ningú partit que representés realment l'esquerra i representés els ideals de justícia social, de fer més pel poble. O sigui, hi ha un sector de la població popular que no se sent representat, un sector de classe treballadora que no se sent representat dintre del consistori. Llavors pensàvem que era necessari donar aquest pas endavant. Les nostres línies generals del programa, sobretot el que toquem és el tema del treball, el tema de l'habitatge, després tenim memòria històrica, tenim el tema d'una cultura diferent, però sobretot el tema de l'habitatge i el tema del treball, que fem un incís molt important, el tema també de l'ètica en la política, perquè pensem que els polítics municipals no tindrien que estar en pràcticament uns sous Nescafé